saludar el Marçal Draper. Marçal, bona tarda. Bona tarda, guapos. Hola, Marçal. Que ja s'ha cansat d'anar a la plaça Francesc Macià i diu, mira, avui vull estar en interior. Avui us porto una secció... que avui aire condicionat. Sí, se'n va cansar. T'has cansat de parlar amb la gent del carrer? No, en absolut, però us porto una cosa molt xula avui. Ah, d'acord. A veure, explica'ns, doncs, què portes avui? Mira, avui, en comptes de posar el focus a la figura dels guanyadors, que jo crec que ja n'estem una mica tips sempre a posar el focus en els guanyadors, he decidit posar el focus en els perdedors. Ja s'han explicat moltes històries d'aquelles que sempre acaben bé, dels triomfs del Barça de Guardiola, per exemple, o del Michael Jordan, se n'han fet un munt de reportatges, jo crec que masses, però qui parla, no?, dels que van perdre, dels qui no els han anat tan bé les coses, no? Avui ho vinc a fer jo, i no us parlaré de perdedors qualsevols, us vinc a parlar d'un dels millors perdedors de Catalunya. El loser o el perdedor que tractarem avui serà el d'un equip de futbol. Un equip de futbol que la passada temporada es va fer un fart de perdre partits, i no estem parlant de l'Espanyol. Molt bé. Ara, això davant de l'Edo no fas, davant de l'Edo Batlle, aquesta valentia que tens ara. Deixa'm acabar la frase. Al final, gent que juga a primera o segona, per mi no els podem considerar perdedors. Això és veritat, no? sí. Perquè són professionals que es guanyen la vida. I bastant bé, crec. Estem parlant d'un equip que va quedar últim, atenció, últim, de l'última categoria del futbol català, que en aquest cas és la quarta catalana. Us presento, senyores i senyors, un equip que és un dels pitjors, si no el pitjor equip de Catalunya de la temporada 2022-2023. En tots vostès, el segon equip del club de futbol Sant Vicentí. Un somni de petit, un poble tot unit, blanc, vermell són els colors. Aquest és l'himne del Sant Vicentí, ens agrada. Un himne guapíssim que l'han estrenat justament aquest any. El que no és tan guapo són els resultats que ha obtingut el segon equip del Sant Vicentí, que aquesta temporada no han anat gaire bé. No perdem el focus, perquè no estem aquí per parlar d'aquest himne tan guapo, sinó que estem aquí per parlar del segon equip del Sant Vicentí. Nois, he tingut la sort i el gran privilegi de poder parlar amb un dels jugadors d'aquest equip, i així és com es presenta el nostre protagonista del segon equip del Sant Vicentí. Em dic Xavi Pasqual, sóc el capità del segon equip del Sant Vicentí B i sóc el que ha aguantat tota la derrota aquesta temporada. Pobre noi, Pobre. I un aplaudiment pel Xavi, home, que primera de tot aquest home ha vingut aquí a explicar-nos la història. A donar la cara. Que no sempre és fàcil d'explicar, que és la història d'un equip que amb prou feines ha guanyat, ara ho aniràs dient, però poca cosa haurà guanyat, suposo. Potser és el primer aplaudiment que rep aquest noi, Home, no. Vull dir que podríem fer-lo una mica més llarg, no? No ho sé. Bueno, aplaudim-lo més llarg. Aplaudim, vinga, va, Xavi. Que faci falta, per animar el Xavi i companyia. Per posar els números damunt la taula, l'equip d'en Xavi Pasqual, el segon equip del Sant Vicentí, la temporada passada va aconseguir 6 punts, atenció, 6 punts de 75 possibles, i, òbviament, van quedar últims a la Lliga, però quines expectatives tenien abans de començar la temporada? Esperàvem fer una millor temporada fins al primer partit de pretemporada, que ja ens van fotre 8. Els hi van clavar 8 gols i ja van veure que allò aniria pel pedregar. L'expectativa va durar un partit de pretemporada. Sí, però atenció, perquè arriba el primer partit de Lliga i s'obre aquell petit bri d'esperança. Primera és una Lliga, juguem contra el Cabril i empatem 0-0. Vale, hem empatat, igual no som el pitjor equip de la Lliga. Aquí hi ha un moment que puja l'autoestima, Et relaxes, però, clar, i després passa el que passa. Però, nois, aquest empat contra el Cabrils va ser només un miratge. Llavors vam encaixar directament 11 derrotes seguides després d'aquell partit. 11 derrotes seguides, a quarta catalana. La pitjor lliga de Catalunya. Aquest rècord no el pot tenir tothom, això s'ha de dir. Però després de perdre tants partits, volia saber si hi havia alguna derrota en especial que els hi havia fet mal, no? I sí, efectivament hi havia una que els hi havia fet més mal que les altres. Contra el Llavanera, que és com l'equip així més rival,
van quedar com tercers per la cua o quarts, o sigui, era un rival que es podia guanyar. I a més som dos pobles molt rivals. I vam anar a jugar a ser casa i vam anar amb juvenils bons, o sigui, era un partit que es podia guanyar, estàvem tots disponibles, i encara així ens van fotre 5 o així, amb una expulsió, no sé quantes grogues, o sigui, va ser un drama. Torno amb l'Espanyol, Sabeu quants gols li van fer l'Espanyol la temporada passada? Quants? A veure. 69 gols. El Sant Vicentí, aquesta passada temporada, sabeu quants en van queixar i jugant molts menys partits que a primera divisió? Quants? 123. Ai, fa mal això. Compte, És gairebé el doble, això, Sí, i compte perquè no és fàcil arribar a 3 xifres de gols encaixats. Per tant, no ha de ser fàcil ser porter d'aquest equip, un equip que de mitjana encaixa 5 o 6 gols per partit, però no patiu, perquè Home, aquesta... ens estàs fent patir, sí, Marçal, la doncs veritat és que ens no estàs fent patir. no patiu, perquè aquesta responsabilitat no la va assumir una sola persona, no. Està bé. Vam començar amb el porter del juvenil de l'any passat, i a pretemporada ho va deixar perquè no veia clar l'equip. Llavors vam decidir posar a un davanter de porter, que per no ser porter ho feia bastant bé, però no arribava al nivell dels porters de la Lliga. I aquell ens va aguantar bastant, i llavors vam fitxar a un porter que portava com 5 anys o així sense jugar a futbol, i va durar com 60 minuts o així. Es va trencar l'ombro. Llavors ho va deixar. Clar, és que aquí no està pegant-s'ho pegar, aquí és una mica... Escolta, igual si posen una cadira funciona millor que un porter. Potser sí. Els aficionats no s'avorreixen mirant els partits, veuen gols. Què dius, Puig? Com estàs? Tot bé? Bé, tot bé. És una secció per tu, Puig? Sí, cada cop veuen un gol nou al marcador. Ni més ni menys, és això. Bé, no sé si us heu descomptat, però no hem acabat la temporada, i pel Club de Futbol Sant Vicentí ja han passat 3 porters, però la història no acaba aquí, la història continua. Llavors vam posar de porter a un noi que sempre estava per allà pel bar, per la grada molt ultra del Sambi. La coordinació li va dir si volia venir a ser porter. Això és un despropòsit, Llavors es va posar unes botes de futbol per primer cop a la seva vida i va venir a ser porter. I aquí no va acabar. Llavors, Llavina Airlines es va caure amb el patinet venint a entrenar i es va trencar el braç. Llavors vam decidir posar a porter el jugador amb menys minuts de l'últim equip de quarta catalana. Que era? Daniel Roncero Moreno. No cal que diguis tots els cognoms, home. Una llegenda. El primer partit va encaixar 13, el segon 9 i el tercer 8. Però la seva excusa és que la defensa el deixàvem sol. Que potser va per aquí, la història. Sí, que si vas canviant el porter i continua sense funcionar, potser també va per aquí. Podria ser que anés per aquí. Em sap greu perquè és ric, però és que de veritat que val més agafar-s'ho amb conya, això. A partir d'aquest drama, a mi em surt l'esperit d'entrenador que porto dins i vull descobrir què passa aquí, no? Com pot ser que perdin tants partits i els hi facin tants gols al Sant Vicentí? Potser és pels entrenaments, que no acaben de funcionar, no ho sé. Sí, no, això sí que entrenar sí que molt bé, perquè el club sí que està molt posat en els entrenos i doncs, mai hem sigut allò que arribes i som 7 entrenant. Sempre érem 15-16, el problema era el cap de setmana. Què passava els caps de setmana? Doncs els caps de setmana hi havia un grup de 4 que sempre s'anava de viatge, un que li feia pal, 2 que treballaven, havíem de pujar juvenils i doncs, cada cap de setmana era un show. Un show, no hi havia compromís. Que difícil és, el futbol amateur, sí, però realment és un món, és un món. En fi, davant d'aquest panorama arriba un partit, per mi, jo diria, el qualificaria com el partit més interessant que es va disputar la passada temporada, un partit de quarta catalana, però indubtablement, per mi, d'interès Champions. Jugaven l'últim classificat, el Sant Vicentí, contra el penúltim classificat, el Cabrils, recordem, de l'última lliga del futbol català, la quarta catalana, concretament el grup del Maresme. Vinga, anem amb la prèvia del partit. Aquesta era la situació. Jugàvem a les 11 del matí, 12, i 5 hores abans estàvem als Sant Vicències del Cabrils tots a Cocoa. Us vau trobar? Sí, ja es veia venir el drama de partit. Cocoa, per als que no ho coneixeu, és una discoteca que hi ha a Mataró. A Mataró, sí. Que van forts. Sí. Ja sabíem que aquest partit els agrada la festa, però en aquest cas han igualat forces perquè tots dos equips s'han trobat a la discoteca. Vinga, va, que xiuli l'àrbit i que comenci el partit. En Xavi Pasqual, capità del Sant Vicentí, ens explica com va anar aquest partit tan emocionant. Sí, va ser un dels partits amb pitjor nivell que han presentat els Usos. Primera part vam sortir tope motivats i vam fotre 2-0. Que això és històric, no? O sigui, potser mai havíeu anat al descans guanyant. Va ser el primer cop de tota la Lliga que ens vam fotre per davant. I minuts 50 o així, el tercer capità decideix fotre un cop de puny. Però què vols dir que decideix fotre un cop de puny? Que comencen a picar i com és de Sant Calenta... És un Pepe? Teniu un Pepe a l'equip? Pitjor.
pitjor que en Pepe, Alerta. Mira que anàvem bé ara, Sí, Marçal? clar. Anàvem bé, però Anàvem remuntant aquesta la és la història, situació. aquesta és la història. El Sant Vicentí va guanyant 2-0 al Cabrils, però els hi expulsen un jugador, per això que m'explica, Sí. per això que ha explicat en Xavi. I tenen per davant tota la segona part amb 10 jugadors, més la ressaca, perquè recordem que la nit anterior han sortit de festa. Què passarà a la segona part? Ho voleu sentir? Sí, i tant. Evidentment. Clar. Amb un menys, doncs, ens hem tancat darrere i ens fan una falta a la frontal i ens la marquen 2-1. Seguim, penalti, 2-2. Seguim, otro penalti. La para el porter. I tot això i anant pel minut 70 o així. Llavors seguim aguantant, i de sobte tirem una pilota amunt, comença a córrer el nostre delanter, última jugada, va ser com en el set d'afegit o així, amb el 2-2, i li fan penalti a l'última jugada. Penal que m'ha semblat clar per falta. Així ho hagués narrat Miquel Agut si RAC1 retransmetés els partits del segon equip del Sant Vicentí. Recapitulem. Els hi empaten el partit, com era de preveure, però el nostre equip, el Sant Vicentí, té una oportunitat d'or per guanyar el primer partit de la temporada. Han de xutar un penal a l'últim minut del partit i aquí, atenció, perquè el nostre protagonista, en Xavi Pasqual, agafa tota la responsabilitat. Clar que sí. Quins nervis. I és qui assumirà Vinga, va, la màxima Xavi. responsabilitat. Llavors jo, que jugo de central, vaig anar corrents i vaig dir, a veure, dame el balón. Dame el balón, perquè parleu castellà dins el camp. Sí, tots parlen castellà. Fa de futbol, això. Sí, llavors li vaig dir, perquè ja el seu últim penalti ja l'havia fallat, i vaig dir, deixa'm, sisplau, me'l va deixar. Ja havia parlat amb el porter a Cocoa, la nit anterior. Amb el porter rival, Sí, i ara havia dit que si tenia un penal, que jo era el que el xutava i que li xutaria a Panenka. Sí o no? Però ella em va dir, tira'm a la Panenka que jo em quedo quiet al mig. Què? Què creieu que passarà? Ai, És no ho sé. sensacional, és que ja et diria que m'és igual que Què passi. és de panenca? Vull dir, Algú pot explicar què és Sí. de panenca? És una mena de, com es diu ara, de Paràbola, la pilota... una Sí, en paràbola, paràbola, una exacte, que la tires pel mig de la porteria i en paràbola, d'acord, que va la més paràbola. lenta, i si el porter es llença una banda o l'altra, doncs clar, Ah. Això jugar fa una mica de amb mal. I el porter va dir, em quedo al mig. Això li va dir, a Cocoa li va dir Cocoa això. li va No dir. sabem què va Aquesta va passar ser la després. paraula. I què va fer? ¿A qué hora de la madrugada le dijo esto? Això no ho Porque, tenim claro, tampoc, depende evidentment. Podria ser entre les 3 i les 6 de la matinada. Clar, potser no recordava, vol dir això, no? Que potser ja no recordava. No, deia que això és jugar amb l'estratègia psicològica. Absolutament. Jugar amb el cap, absolutament. totalment. Doncs va, anem a veure què va passar. Llavors jo vaig decidir xutar a la meva dreta i ella es va llançar a la seva dreta. O sigui, I els tots dos vau enganyar. Tots dos vau enganyar. Vam fallar la nostra paraula. Ha sigut el moment que més hem celebrat en tota la Lliga. El millor de penal. Així és com ho hauria narrat el Pou si haguéssim cobert aquest partit entre els dos pitjors equips del futbol català. Ja veieu que tots dos van fallar la paraula. I llavors vaig dir, ostres, després de no haver guanyat cap partit, aquest és el primer partit que guanyen en tota la temporada, com creieu que hauran celebrat això? O sigui, Cocoa. haurà sigut de bojos, no? Anem a veure com ho han celebrat. No, vam celebrar una mica el vestuari i vinga cap a casa a dormir. I perquè teníem ressaca. Clar, és que Clar. tu t'imagines sortir... Però són gent jove, vull dir que jo pensava que potser havien estirat. Per tant, No. és l'única victòria, aquesta? Aquesta és l'única victòria, i atenció, perquè hi va haver una altra victòria, això ja no ho explico, però hi va haver una altra victòria que els hi van invalidar per alineació indeguda. No m'ho puc creure. Us ho juro, no m'ho puc us ho juro. creure. Us ho Ostres. juro. I aquesta gent, que és del Sant Vicentí, per cert, d'on són exactament? De Sant Vicenç, De Montal. Perfecte. d'un poble del Maresme. Sí, ho hem mig interpretat perquè, Està clar... a prop de Llavaneres. Amb qui s'enfrontaven hem interpretat que era aquella zona. Doncs és la història fantàstica del Sant Vicentí. Com va acabar la trucada? Va acabar tot bé? Sí, i tant. Si vols et puc seguir explicant més tant, coses, i tant. perquè com uns autèntics perdedors, així és com van celebrar la derrota, la victòria, perquè no van celebrar-la. Van plantejar un objectiu per la següent temporada. A veure. I pues un objectiu així ambiciós, no cantar els 5 últims. Alguna promesa Sí, sortegem una samarreta DR9. del Sant Vicentí Sí. per la ràdio? Sí, amb Daniel Ron 09. Suposo que no el coneixeràs, però aquí el Maresme és una llegenda. La llegenda en Roncero. Objectiu, ja veig que, clar, has d'intentar anar a Escolta. objectius de mínims, de moment, clar, Sí. evidentment, que és no quedar entre els 5 últims. Entre els 5 últims. Està molt bé. Promesa que ens fan Xavi i Pasqual, a la samarreta d'en Daniel Ron 09, i ens haurem d'esperar la següent temporada. No sé, Xavi, si l'any que ve vols fer els partits del Sant Vicentí. Ens ho podem plantejar. No? Home, mira, aquí hem arribat a parlar de l'Hospitalet pel Giró. Vull dir, el Giró s'ha fet soci de l'Hospitalet i tot. mira. O sigui que ens podríem acabar adaptant també a veure i a seguir què fan. I tant. Mira, hi ha una història relacionada, si vols, amb un equip de la 5a divisió anglesa.
que és aquest equip que han comprat, que és el Wrexham, que han comprat el Ryan Reynolds i el Rob McElhenney, que són dos actors dels Estats Units. Potser han de trobar això, ara. Han de trobar algú que els hi posi una mica de diners. Si a més TV3 vol produir una sèrie i tot. Per exemple, i aquí tens una bona idea. Han de trobar el seu Ted Lasso català. Això mateix. Per tant, potser podem trobar per aquí, encara hi hauria una via de negoci, com a mínim, no sé si guanyarien o no, però com a mínim una via de negoci la trobaríem. Doncs és la història del Sant Vicentí. I per cert, moltíssimes gràcies al Xavi Pasqual per estar-se... Per donar la cara. Exacte, a explicar-nos i amb aquest bon humor la seva història. I per no trencar-te-la tu, empotent-te'n del Sant Vicentí i per telèfon. No, us haig de dir que la predisposició ha estat des del principi. Encantadora. També la d'en Joel, que és el coordinador. És que és molt difícil. És molt difícil competir i a mi no em sap greu perdre sempre i quan tinc la possessió. No sé si el Marçal té les dades. Clar, aquestes molt específiques, les dades de possessió, clar, i anar a buscar les de la 4ª divisió catalana, Pep, ja saps que això és complicat. És l'important, la possessió. Sí, ja ho sé, però aquí no arribem a tenir-les, clar, em sap greu. Tu tens el teu abast tot d'instruments per a poder saber exactament en quin minut passa allò i quina és la possessió exacta. Clar, aquí estem parlant d'una cosa... Cocoa, tenim la possessió del Cocoa. Sí, aquesta i segurament la del Got la tenien tota. Sí, tota sencera. Marçal, doncs, Xavi, escolta'm, un segon. Amb això deixo inaugurada la secció dels millors perdedors. A partir d'ara, si algun oient em vol fer arribar alguna història d'aquestes plenes de derrotes, ja sigui del món de l'esport, o jo que sé, algú que ha suspès moltes vegades el carnet de conduir, més de 20 vegades, o no ho sé, que me les faci arribar a través del correu del programa del versió@racu.net o m'escrigui directament per les xarxes i ho gestionem perquè li farem un reportatge que ningú li ha fet i que tot perdedor es mereix. Ens encanten aquestes històries de superació. Mira, a Movistar Plus ara hi ha una pel·lícula que es diu El Gran Maurice, em sembla que es diu El Gran Maurice, que va d'un golfista que va enganyar el British Open i es va presentar com a professional per jugar al torneig. Si la voleu veure, és deliciosa la pel·lícula, perquè... Ja són històries d'estafes, això. No. És estafa en un moment en què tampoc estava gaire clar, allò. Vull dir que era un moment molt inicial en què el British Open no era el que era ara. Òbviament, amb prou feines tocava la pilota, no? Exacte. Evidentment, té el rècord, això no és tampoc un spoiler amb la bèstia, és el rècord registrat de més cops en acabar una jornada al British Open. El Gran Maurice és una pel·lícula sensacional. Va, dit això, gràcies, Marçal. Envieu històries al correu electrònic del programa. Al versió@racu.net. Si voleu que parlem de històries desgraciades, però que després tenen aquest punt, aquesta victòria d'orgull, clar que sí, només faltaria. 5 minuts i 3:15 fem una petita pausa i tornem de seguida. Versió estiu, amb Xavi Rocamont.